I este és l'autobús de l'Ontinyent, encara de nit han eixit cap a Melilla. Els espera una odissea de viatge per a disputar l'eliminatòria de la Copa del Rei. Viatgen, això sí, amb la il·lusió de superar el líder del grup quart de la segona B i jugar la pròxima ronda contra un equip de Champions. Abans de les 7 del matí, l'expedició de l'Ontinyent ha arribat al Clariano per a un llarg viatge. Una ruta que té 2 etapes, des de la població de la Vall d'Albaida de Màlaga i en avió fins a Melilla. El rival és el líder del grup quart de la segona B, una eliminatòria que per a l'Ontinyent és com una final. Els jugadors saben que és el partit més important de la temporada. Nosaltres tenim clar que este partit igual no el podem viure una altra volta, no? I tot això ho tenim que tindre molt clar a l'hora d'eixir al camp, saber que és un partit de 90 minuts o més, però que no podem anar en amisgar. El partit es disputa demà a les 9:15. Els jugadors estan mentalitzats que serà un encontre complicat. El Melilla està molt bé, però nosaltres també tenim que aprovechar la dinàmica positiva que duem i sobretot la il·lusió que tenim, que crec que inclús podem tindre més il·lusió nosaltres pel club tan humilde que som que ells. Superar l'eliminatòria porta el premi de jugar contra un equip de la Champions o de l'Europa League. Amb la il·lusió de passar de ronda ha eixit l'expedició de l'Ontinyent.